La mostra d'entitats solidàries s'ha celebrat un any més a la Rambla de Sant Isidre. Es tracta d'un dels principals actes de l'Octubre Solidari, una iniciativa coordinada entre l'Ajuntament d'Igualada i la vintena d'entitats locals que formen part d'Igualada Solidària. Durant la tarda del dissabte 29 de setembre, les entitats han exposat les seves iniciatives als assistents. La intenció és informar i sensibilitzar la ciutadania amb la voluntat d'implicar-la en les seves causes. A més, dins el marc de la mostra s'han realitzat tallers, contes solidaris, teatre social i jocs de taula.